Bon dia, benvinguts a l'Institut per aquesta jornada de Lluís Companys que organitza una filial de l'Institut i el Centre d'Història Contemporània de la Generalitat. Aquest tàndem Societat Catalana de Estudis Històrics i Centre d'Història Contemporània de la Generalitat, jo ara no, no porto el compte, però sovint, quatre o cinc cops l'any, té alguna activitat a l'institut, a part d'altres que pugui tenir a altres llocs, de manera que em sembla que és de ressenyar, de remarcar aquest fet, perquè normalment les temàtiques escollides són interessants. Aquesta d'avui ho és especialment, i voldria esmentar-ho, fent un símil amb alguna cosa que els professors d'universitat i altres acadèmics ens trobem darrerament i que com moltes altres coses, trenca una pauta que és gairebé mil·lenària. I és que en els currículum vitae que veiem dels nostres col·legues més joves, s'ha capgirat l'ordre cronològic de les activitats. Per exemple, el primer treball publicat que et posen a la llista d'articles científics és el darrer que ha sortit o que està en premsa. Uh, i per tant tens una visió molt adequada de què està fent aquella persona en els dos, tres, quatre darrers anys. Això està molt bé per donar aquesta idea, però uh, clar, els primers treballs que va fer els trobes quatre, cinc, sis pàgines més enrere i normalment no te'ls mires o, o molt per sobre. Uh, això pels que fa temps que no fem massa recerca és, és una jugada, de manera que uh, no només tenim el costum de, de posar aquestes activitats amb l'ordre cronològic, sinó que si posem les darreres, doncs més aviat, eh, perquè en tenim d'altres activitats, més aviat la recerca es queda una mica tocada. Per què ho dic això? Ho dic perquè del president Companys tots en tenim una idea vaga, els historiadors no, que el coneixen bé, naturalment, eh, i alguns polítics i alguns eh, ciutadans en general, que però la imatge que en tenim és del president de Catalunya que va ser afusellat eh, després d'un simulacre de, de judici de, de Consell de Guerra. I, en canvi, això molt sovint ens fa perdre el, el coneixement de tot allò que el va portar a ser en algun moment president de Catalunya eh, i, per tant, de tota l'activitat que va fer eh, doncs, com a advocat, com a eh, doncs, defensor, de, dels treballadors, etc etc. L'exposició que hi ha al claustre una mica ho recorda, això, però entenc que aquesta jornada d'avui eh, se centra precisament en aquestes activitats que ens presenten un companys, si no diferent, però doncs, que és molt desconegut del que la gent coneix generalment. Això és bo, especialment que, que els historiadors s'hi dediquin, perquè eh, de mites ens en sobren i en canvi de coneixements aprofundits sobre personatges reals que van tenir un paper no només en els últims mesos de la seva vida, malgrat que aquests últims mesos fossin absolutament dramàtics, com és el cas d'en Companys, sinó que tota la seva trajectòria segurament és meritòria de ser analitzada i estudiada i divulgada. Per tant, em sembla perfecte que aquest sigui la, el nucli central d'aquesta jornada d'avui. Eh, voldria destacar també, eh, a part de les contribucions que faran els diferents eh, ponents, la taula rodona que, que hi haurà eh, sobre el Memorial Democràtic, de manera que entenc que és un altre dels atots d'aquesta jornada que, com altres que s'han organitzat eh, sota la direcció d'en Jaume Sobrequés i d'altres persones, eh, per cert, Jaume Sobrequés, que vull, vull excusar que no sigui aquí perquè està com i no li és possible eh, estar amb nosaltres, doncs tenen aquesta virtut que són interessants, ja tractin del 1714, ja tractin de eh, personatges il·lustres, com és el cas de, de companys avui. Eh, res més, eh, espero que la, eh, aquesta jornada sigui fructífera, que tots aprenguem moltes coses. Eh, jo aniré entrant i sortint, per desgràcia no em podré quedar tota l'estona amb vosaltres, però eh, entenc que hi ha moltes coses a dir. Passo la paraula al doctor Figueres, que eh, també ha estat eh, impulsor d'aquesta jornada. Endavant. Bon dia. Uh, poca cosa he de dir que el nostre president ja va dir pràcticament tot cosa que celebro sí que voldria posar èmfasi en la manca d'assistència del doctor Sobrequés el qual ahir mateix em deia que l'excusés vivament ell és dels qui participa a tots els actes que organitzem en la doble qualitat tant de director del centre d'història com de president de la nostra societat filial i que gràcies a l'institut i a les entitats que han participat des del Memorial Democràtic de Catalunya fins a les institucions esmentades doncs es pot fer aquesta activitat. El Lluís Companys ha tingut eh, una projecció per la seva mort, que deia Maria Odèlia Camany, deia la mort que l'ha projectat, però en vida ja d'un símbol, només cal mirar la premsa dels anys 30 i eh, considerar que eh, la seva trajectòria de detingut, d'empresonat, etc., doncs ha estat una uh, visió que... Uh, la ciutadania va considerar positivament com palesen els resultats electorals o les rebudes multitudinàries, però molt multitudinàries. Avui, vuit especialistes ens acostaran a noves visions, que com deia el professor Cullàs, parla molt de companys, però cal que hi hagi aportació histodiogràfica. L'aportació d'avui és de novetats, d'enriquiment, de visions polièdriques, del que és aquesta complexa personalitat gens lineal i que molt desfacetes facetes per comentar. Recomanar també vivament l'hem projectada ràpid, que una jornada tot el dia cansa, però a dos quarts de vuit, a dos quarts de set, perdó, a dos quarts de set hi haurà aquesta taula rodona que permetrà, per tant, que pugui ser una, un col·lofó digne d'una jornada en la qual companys ha estat símbols de lluita. Primer va ser durant els anys foscos, quan només en podia parlar la premsa d'exili o la premsa clandestina i era la protesta pel seu afusellament, un afusellament polític, bueno, afusellament carregat de simbolisme, amb un rapte, amb unes tortudes, amb una vexació, amb un silenci, i aquest afusellament. Per tant, era la protesta. Protesta que es fa des de Josep Carné fins a Nicolau d'Olver, des de eh, la revista Socialista Endavant fins a, a tots els bulletins, tots els casals catalans, eh, l'única veu lliure que hi ha de Catalunya en són conscients i ho fan. La segona va ser, jo diria, a partir dels anys 80, la voluntat d'accedir al coneixement, el coneixement del sumari del Consell de Guerra, que es va tancar eh, sortosament el 1997, després de la publicació del seu contingut, quan la Generalitat va editar el facsímil que va tenir dues edicions i que palesa la, a la voluntat de coneixement del que va ser aquest, aquest episodi, la publicació en facsímil de les actes. I, posteriorment, va ser l'anul·lació la del Consell de Guerra al clam, perdó, que no he pensat en tancar-lo, sempre passen aquestes coses quan no hi penses. I el tercer va ser l'anul·lació del de la voluntat d'anul·lació del Consell de Guerra, que és actualment el, la, la voluntat eh, política, social, popular, en aquest sentit. Per tant, hem passat de la protesta al coneixement i a la reivindicació. I això ha provocat doncs, que company sigués a eh, actualitat. I res més, ha de dir-los la seva assistència, esperar que aquesta jornada compleixi les seves expectatives i molt especialment el suport de l'Institut, aquesta plataforma gràcies a la qual podem fer que el coneixement sigui compartit, que és la voluntat de tots els que treballem en la recerca historiogràfica, que és compartir. Moltes gràcies. Molt bé, el nostre primer conferenciant és el catedràtic, el professor de la Universitat Autònoma de Barcelona, Josep Lluís Martín Ramos. Ell es va llicenciar a la Universitat de Barcelona, actualment és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma, com deia, i ha estat també director del Departament d'Història ha estat director de l'Arxiu Històric de la Fundació Rafael Campalans, que es dedica a recollir fons documentals de la història del socialisme català, i aquests han estat eh, uns eixos de la seva labor intel·lectual. Ha format part de l'equip de direcció de la revista d'Història a l'Avenç fins l'any 99, conseller editorial, etc. Els seus llibres, no els vull cansar, amb relacions llargues, pràcticament tots els... Tots els ponents doncs, tenen una obra en la qual hi ha com a mínim llibres, treballs, ponències, etc. Però sí que voldria destacar el llibre de l'any 77, Els orígens del Partit Socialista Unificat de Catalunya, de tanta importància que posteriorment s'han fet altres treballs sobre ell, però aquest treball seu va ser en aquest sentit doncs, innovador i de les primícies sobre eh, la importància del suc. També una història gràfica del moviment obrer l'any 89, en la qual presenta una recopilació d'imatges sobre aquest aspecte de la reivindicació popular, que sovint la manca de testimonis gràfics ens fan pensar que l'esdeveniment no ha existit o que ha tingut una importància menor i, per tant, doncs, costen molt de cercar, és com els documents. Quan no hi ha un document, sembla que allò té més dificultat i, per tant, doncs, aquesta recopilació d'Història Gràfica de l'any 89 és interessant. Condicions materials i resposta poder de la Catalunya contemporània, Rojos contra Franco, una altra història del suc l'any 2002 i amb en Gabriel Pernau, un llibre que va editar la Diputació de Barcelona, arran també d'una exposició, queda donar veu al sovint sense veu en aquest cas els empresonats, històries viscudes per 36 llotuitjors antifranquistes, etc. Posteriorment ha treballat sobre la guerra Civil, ha publicat materials de, de radelles de la vida quotidiana, etc. I també destacaria que l'any 90 el va convidar amb un cicle de conferències que va dem organitzar a l'Ateneu Barcelonès, i, per tant, era el 50è aniversari de l'afosament de Companys. Ell també hi era, va fer l'exposició. També va fer una, una exposició a l'Ajuntament de Barcelona, si no recordo malament, en els baixos, de... i que se'n va publicar un llibre del qual va tenir cura, que va ser un catàleg. Aquestes conferències també es van publicar amb un llibre, l'editorial Lavens, que em sembla que es deia Trajectòria Política de Lluís Companys, l'any 90. I allà hi havia en Josep Termes, amb la vida popular, en Francesc Bonamussa, la Diver Barrera, etc. Una desena d'especialistes que van per dissertar la tema de Avui fem aquest cicle, esperem que eh, tothom pugui llibre el text si li interessa i si pot, i aleshores amb molt d'interès el publicaríem al butlletí de la Societat Catalana d'Estudis Històrics, a la qual els convido a fer-se socis i en el paper que se'ls ha lliurat hi ha lliudat, doncs, ja, eh, hi ha aquesta butlleta d'adhesió i que hi faig clarament difusió perquè és una societat oberta i que accepta totes aquelles persones professionals que estan treballant en la historiografia i que les odes, doncs, pels 30 o 2 anys lliuren sovint un, dos o tres llibres i un, dos o tres a paper més tota la informació de les activitats, conferències, jornades, etc. que Déu-n'hi-do, com ha dit el el nostre president fa poc. Bé, i res més, eh, en Josep Lluís Martín Ramos també ha fet o ha de fer un dia d'aquests una entreconferència a l'Ajuntament de Barcelona sobre companys i, per tant, doncs, porta un bagatge al darrere ben nit de, de sant en el que fa referència a aquest coneixement. I res més, li passo la paraula tot agraint la seva assistència. Benvingut, Josep Lluís. Quanta estona tinc? 40 minuts. Fins a la... Fins a la mig, 10, sí? Bueno, 10, 10, 20, 10, 20, Bé, 25. bon dia a tothom. Moltes gràcies a la Societat Catalana d'Estudis Històrics i em, em temo que moltes gràcies particularment a Josep Maria Figueres. Això, aquesta presentació que he estat és una mica depriment. Jo, ha estat, ha estat, ha estat, vol dir que, en fi, que em falten tres anys per jubilar-me I, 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 això és el que significa l'Estat. En Josep Maria ho ha dit fa... Quan era jove, fa 25 anys eh, amb xarxa cultural eh, llavors estava en Josep Maria Figueres em sembla director cultural o el que fos i en, i en Antoni Castelló vam organitzar un cicle amb motiu del 50 aniversari del Fusellament sobre companys amb diferents intervencions i eh, com sovint passa eh, l'historiador més jove dins del que cap de 40 anys però en fi, llavors jove Eh, i el menys important de, del grup i a més l'organitzador era el que tenia que entomar el període que ningú havia treballat diguem, el 8 del guió i el 8 del guió en, aquella, en aquell cicle que vam fer va ser l'etapa de companys com a regidor de l'Ajuntament de Barcelona fi, la primera etapa de companys una etapa molt desconeguda i aleshores jo vaig tenir que, que fer una ponència que per primera vegada em va costar va acostar eh, a la figura d'en Companys. Eh, Bé, bueno, va sortir un perfil eh, del que doncs vaig quedar prou satisfet, era una ponència eh, més interpretativa que erudita, vaig deixar tancar aquí, he sentit d'altres feines i resulta que 25 anys després eh, celebra el 75 aniversari eh, es té que fer eh, també una sèrie d'actes sobre en companys i ens trobem, em sembla, on està. És dir, el company regidor de l'Ajuntament de Barcelona continua sent un gran desconegut perquè aquest període no ha merescut l'atenció dels historiadors i tot i que és un període força interessant. Força interessant pels companys, per la història del país, per la història de l'Ajuntament, moltes coses. És el període que va, ell és elegit el novembre del 17 i ha d'abandonar l'Ajuntament el desembre del eh, del 20 eh, amb motiu de l'assassinat d'en Lairet i el, el fet de que l'assassinat d'en Lairet l'obliga a substituir-lo com a candidat a les eleccions a Corts i per tant a deixar l'Ajuntament. Fixeu-vos, 18 al 20, del 18 al 20 aquí hi ha gairebé, no diré tot, però fi, gairebé tot les arrels de la primera meitat del segle XX català, bona part de de tot això. Uh, bé, doncs, quan em van proposar, m'imagino que en Figueres va recordar que uh, si aquest noi encara podrà fer això, i uh, vaig acceptar perquè el tema, la, el personatge... El personatge m'agrada sobretot per la seva manca de linealitat. Eh? És un personatge, si sí, la mort, aquí a Catalunya tot ho modifiquem i imagineu lo que es pot modificar una mort. Està molt bé, està molt bé lo de la Mort, però és veritat que, la, que tot això ha amagat el personatge guia, que és un personatge molt ric. Eh, des del Pajarito hasta al president màrtir, aquí hi ha moltes coses. Un personatge que em fascina i un període que sempre m'ha interessat. Val a dir que quan m'ho van encarregar jo, jo estic, estava aliat i estic encara en acabar una feina, que, en fi, que és la segona part de la Guerra Civil i un altre llibre, i no tenia temps de fer un treball de recerca a fons, que és el que hauria merescut i continua encara necessitant aquest període. Per què els hi dic això? Eh, perquè el mm, que ara jo els exposaré no és que sigui el que vaig fer 25 anys perquè no tinc tanta cara com per fer això, però sí que és sobre la base d'allò una, una ampliació. Eh? una ampliació de la meva interpretació de companys de la seva època i les seves lluites en aquell temps. Per això els demanaré indulgència, eh? mm, perquè és, eh, tornarà a ser aquesta conferència eh, poc erudita i segurament molt subjectiva, i en fi, jo als meus alumnes sempre els dic Escolteu, jo la història només la sé explicar com la veig. Jo no us puc fer aquella explicació de la història que fan alguns. Que... Aquest diu això, aquest diu l'altre i no se sap mai el que dic. No, no, jo faig la meva interpretació de la història i el que faig és invitar els meus alumnes i el públic, en aquest cas el format del, del, de la jornada no ho permet, a discutir a partir de, del que jo plantejo o el que jo us creu. Bueno, acabem la, la, la introducció eh, perquè ens allegaríem massa. Demano disculpes, per tant, i espero que, com a mínim, moltes coses de les que diré eh, ho saben, no és que els hi són, que ho saben, alguns ho sabran millor que jo, fins i tot, però, en fi, intentaré donar, eh, fer dignament aquesta presentació en perfil. Quan companys arriba, eh, com sóc el primer que intervé, amb una mica d'antecedent, no gaire, eh? quan companys arriba a l'Ajuntament, quan és eh, quan pren possessió, és elegit el novembre del 17, però pren possessió en la Constitució del nou consistori l'1 de gener de 1918, té 35 anys. No és ja, no és cap... Jo abans deia que en 40 era un jovenet i ara diré, no és cap jovenet. Eh? Porta ja una... Aquesta paraula trajectòria em persegueix, perquè la tinc del al cap. Porta ja una trajectòria de lluites polítiques i de presència social que no és menys tenible, que és important que és una trajectòria que comença molt aviat perquè ell es gradua de llicenciat de dret el 1904, un any més tard, perquè no és que fos mal estudiant, és que era una peça, i com que va, perdó, com que va fer un acte que va, diguem, ofendre el degà de la Facultat de Dret i va posar uns versos públicament una mica sarcàstics, li van fer repetir un any acaba, no és que fos mal estudiant, era això, eh? era una mica inquiet, acaba a la facultat de dret i, com ja és prou conegut, el destí familiar l'orientava cap al despatx del seu oncle, en Sebastià Companys, que era administrativista a, Sabadell. Va durar mesos, i jo el compren perfectament. A mi em va tocar, vaig fer un, una mica... Vaig començar fent econòmiques i vaig fer dret civil i això era horrible en fi, era administrativista, ho va deixar, va passar al despatx de Jaume Cruells, aquí ja comença a tocar eh, món polític, perquè Jaume Crueix era una personalitat a Sabadell del món republicà nacionalista, però també el deixa i finalment el 1906 s'instal·la, entre el 5 i el 6 s'instal·la a Barcelona, al carrer Mendizábal, a un despatx, que és un despatx del que ara diríem laboralista, d'un despatxat d'un advocat que es dedica sobretot a allò que en castellà diuen les causes perdides i desesperades, defensa defensar els treballadors, connectar amb els treballadors i a fer política, perquè la seva vocació, no abogacia, la seva vocació era la política. Paral·lelament a això, entra eh, a treballar a la publicitat, al 1905, diu, escriu Josep Maria Cadena, eh, o escrivia Josep Maria Cadena com a reporter de carrer, fins que el 1906 se li encarrega la crònica municipal. I, per tant, pren contacte amb la vida municipal eh, molt aviat, 1906. De fet, entre 1906 i 1913, eh, ell és 1916, mm, 13-16, eh, ja fa més activitat política partidària, és sobretot un observador de la política municipal al mateix temps que comença a militar amb el republicanisme a organitzacions republicanes. Se'l recorda sovint perquè va formar part del Partit Reformista, perquè va accedir a organitzar el Partit Reformista a Barcelona, tot i que jo penso que això va ser una etapa, una etapa en la seva vida, que va existir, però no una etapa significativa és una etapa dins d'un període de situació d'ell en el món republicà i també de reorganització del món republicà català. Abans del Partit Reformista havia estat a la Unió Republicana, i jo crec que això sí que li va marcar a la Unió Republicana i la figura de Salmerón, a la que evocarà sovint després el Partit Reformista i amb el Partit Reformista representant el Partit Reformista es presenta per primera vegada a unes eleccions municipals. Uh, el novembre de 1913, on, perdoneu l'expressió col·loquial, ja sé que estic seu molt, molt, en uh, fi, uh, perdoneu, però eh? uh, una nata considerable, eh? es presenta pel districte CT i queda a l'últim lloc dels candidats um, amb, amb escassos 600 vots, mentre que els que elegeixen com a regidors tenen cinc vegades la votació que hi té. Les eleccions de 1913 són una decepció personal, sens dubte, perquè era el seu pas de l'activisme periodístic a una política institucional que és com company sempre concebeix la política, és a dir, combina la política institucional i la política de carrer, però el que domina és la política institucional. Uh, ha de ser una decepció que uh, s'acumula a la decepció que també li produeix l'evolució de Melquiades Álvarez i del Partit Reformista, l'orientació que li dona. Mm, no he tingut temps, però m'hauria agradat poder precisar exactament quan abandona el Partit Reformista, perquè no està clar quan el deixa. Eh? La meva impressió personal és que uh, després d'aquesta decepció, el 14-15 es va allunyant i va recuperant la relació política, no la relació d'amistat que sempre té des el de Liceu Políglota, amb en Francesc Lairet. No sé si encara està una exposició aquí baix. Encara hi és? Ah, ja. doncs, eh, s'assenyala aquesta coincidència des de la infància, des de l'adolescència, perdó, entre Lairet i companys. Eh, torna a recuperar la relació política amb l'Airet i deixa el partit reformista, s'integrarà amb, amb, amb el projecte de constituir una formació política catalanista i obrerista que és el Bloc Autonomista Republicà. I al mateix temps deixa la publicitat, el 1916, i juntament amb l'Airet i Marcelí Domingo funda la Lucha, que serà el diari del bloc republicà autonomista i després partit republicà català. I que és un diari, com en diu el seu nom, de combat, eh? de combat eh, gresca i bronca, que té la seva seu al carrer Avinyó. Aquesta, justament el bloc republicà autonomista i la fundació de la, de la Lucha, en la qual ell figura com a redactor en cap Uh, crec que el rellança políticament. Ell havia quedat una mica, uh, durant l'etapa del Partit Reformista i en la decepció del 13 marginat o, o, en fi, amb un molt segon, per no dir tercer o quart terme, de l'activitat política barcelonina, fins i tot de l'activitat de les esquerres barcelonines, i en la lucha rellença. El director de la lucha, formalment, és Marcelí Domingo, però Marcelí Domingo té moltes feines, entre Tortosa, Madrid i Barcelona fi, ha de córrer molt amb el qual jo crec, ja ho vaig pensar fa 25 anys i he tornat a tenir la mateixa impressió que el veritable director periodístic és companys de la lluita eh? tot i que evidentment l'orientador polític sigui un lairet sense menys tenir aquí el de les morses és que les morts també menys mitifiquen i potser de vegades menys tenen el els del costat, sense mantenir, menys, menys tenir, que Companys també té les seves idees, i que, per tant, el, el binomi, el duo, l'airet-companys, no és l'airet-companys, sinó que potser està més al mateix nivell, un i l'altre amb funcions diferents. Evidentment, l'airet amb un lideratge més de ja recorregut o més acumulat en les esquerres barcelonines, Companys serà doncs, situant-se de nou. Serà precisament companys qui presentarà a l'Airet, i és una presentació fonamental, un nou dirigent obrer que està pujant ràpidament en el lideratge d'una CNT que s'ha fundat després dels fets del nou, primer com a Confederació Catalana al 10, després com a Confederació Nacional del Treball a l'11, i que està activant-se també, està convertint-se en la gran central sindical, que és a l'escalf de les lluites obreres de 1915 a 1916, eh? i que després, evidentment, entre el 18 i el 19 es consagrarà definitivament com la gran central sindical catalana. En aquesta etapa de llançament i consolidació definitiva de la CNT es produeix un relleu generacional dins del sindicalisme barcelonès i els antics, diguem-ne, els, els dirigents de l'època de la mal anomenada setmana tràgica, de la vaga general de juliol-agost, mal anomenada setmana tràgica, en fi, va ser tra... no dubto que fos tràgica per a alguns, però a mi sempre m'ha semblat un epítot pejoratiu, ja veieu que sóc molt, eh, en aquest sentit, explícit eh, sobre els temes, eh, es produeix el relleu de la generació sindical que venia al començament de... de segle i apareix una nova generació, que és la del Seguí, en pestanya en carbó, en fi, i tants altres que seria ara ja d'explicar. Resulta coincidències de la vida que mm, companys és del Terrós i que el Terrós és un llogarret vinculat al municipi de Tornabous, que és d'on és a seguir. En Poblet recull una mena de mita, és Maria Poblet, en la biografia que va fer companys, que a mi em sembla mm, f, mm, irreal. El mite que potser el seguir va treballar se els pares del seguir, Treballar al terror s'hi van trobar de nens. Bueno, difícilment, difícilment i si s'hi van trobar no se'n van reconèixer, perquè és estradada de Barcelona quan té dos anys, o sigui que poca cosa hauria fer amb companys. Eh, el set és que on es troben és a Catalunya, Ay, perdó, a Barcelona. Vaig apurat pel temps. Es troben a Barcelona i allà eh, faran una amistat personal i política amistat d'activitats polítiques i amistat d'altres correries menys inconfessables que tenen com a escenari la casa de companys del barri de Sants, al carrer de la Saleta, que no sé si els sona algú de vosaltres, de vostès, perdó, i que també forma part de la biografia en companys, en la qual ara no entraré. Bé, companys eh, rellança políticament, eh, ja té unes relacions amb el món sindical per la seva feina d'abogat laboralista, que per cert li ha ja produït la seva primera distensió a l'estiu del 1909, quan va acompanyar un obrer pels carrers de Barcelona, quin malacudit que va tenir, acompanyar un obrer pels carrers de Barcelona a l'agost del 1909, i és aquest, en aquest rellançament de la seva activitat política a partir de la lucha i de la incorporació al bloc republicà autonomista després del Partit Republicà Català que li permet tenir l'èxit que el 13 el Partit Reformista no li ha donat. Es torna a presentar a les eleccions municipals per segona vegada, ara en representació del Partit Republicà de Català, i guanya el districte cinquè, i guanya bastament, guanya uh, l'argidoria. De fet, el districte cinquè uh, elegia tres uh, regidors i queda en segon terme, en primer és un radical, però la diferència de vots és poc significativa guanya en el context d'una coalició electoral de circumstàncies, que és una coalició de concentració republicana que es presenta diguem, a tots els districtes com a competidora de la Lliga. Les eleccions aritmètic, aritmèticament, eh, recordaré que el consistori es renovava per mitats cada dos anys, les guanya la Lliga Regionalista, eh, el novembre del 17, nombra, fi, sembla que té 12 regidors, i la Concentració Republicana té 11, els altres són jaimistes, eh, monarquistes, liberals, fi, etc. Però sumant els regidors que queden i els regidors entrants al consistori que es configura l'1 de gener de 1918, eh, deixa a la Lliga Regionalista en minoria. De fet, ja no, no hi havia ningú que tingués majoria. Què és el que passa eh, entre el novembre del 17 i eh, el gener del 18? I que donarà lloc a la primera batalla política que protagonitza, que protagonitza, eh, en la que participa, perdó, companys en l'Ajuntament i que ja li eh, genera un antagonisme particular, singular, amb el que és el portaveu, el líder de la Lliga a l'Ajuntament de Barcelona a l'època, Lluís Duran i Ventosa. El que ha passat és la ressaca de l'Assemblea Parlamentària és la vaga general de, de l'agost del 17 i sobretot la formació del govern del primer govern de concentració encapçalat per García Prieto, un govern molt estrany, tan estrany que Cambó refusa d'hi participar i envia Ventosa i eh, Rodés per participar en representació de la Lliga, cosa de la que després se n'apenirà i això servirà perquè Jesús Pavón, el biògraf de Gambó, digui que es va equivocar. En fi, eh, segurament es va equivocar perquè, tot i no ser-hi present, Gambó i la Lliga va quedar involucrat en aquest govern eh, nacional eh, que va ser interpretat per les esquerres participants en l'Assemblea de Parlamentaris, com en l'inici d'una traïció de la Lliga, els objectius i l'esperit de l'Assemblea de Parlamentaris, i va ser interpretat per dretes monàrquiques com eh, fer una maniobra dels catalans eh, aliats amb determinats sectors monàrquics. Què va significar això? Que al desembre, després de les eleccions, eh, i ja amb aquest govern, al desembre de 1917, es produeix un canvi s'ha d'elegir alcalde, un canvi a l'alcaldia de Barcelona i és desplaçat Martínez Domingo, l'alcalde conservador, va dimetir el 17 i va ser substituït per Lluís Durán i Ventosa de manera interina i quan, d'acord amb les orientacions del nou govern de concentració, anava a dir Unió Nacional, però eh? de concentració nacional, es produeix a l'elecció popular pels regidors, dels alcaldes de Barcelona i Madrid, l'elecció de Barcelona dona lloc a una curiosa coalició entre eh, els eh, radicals i els monàrquics, eh, diguem-ne, eh, no sé, eh, de, despetxados, no em surt la paraula, Despetats. despitats, amb, la, eh, amb aquest govern de concentració nacional i l'elecció de José Rocha. Bé, bueno, és José Rocha Radical, ningú se'n recordarà ni li sonarà perquè és, és molt breu a la seva etapa. De fet, cobreix el període interí entre les eleccions i la pressa de possessió del nou consistori. A la pressa de possessió del nou consistori eh, es torna a reproduir aquesta eh, coalició, de fet, entre el, la concentració republicana, radicals, el que queda dels republicans nacionalistes, de l'UFNR, i eh, també eh, companys que representen el Partit Republicà Català. I aquesta coalició de circumstàncies eh, torna a desplaçar a la lliga de l'alcaldia de Barcelona que eh, esperava obtenir eh, donant l'alcaldia eh, per majoria absoluta a Manuel Morales Pareja. I produint-se aleshores un, un, debat, jo... Això d'internet és formidable, ara es pot llegir la dia a dia per internet, llegir la Gasseta Municipal, per tant, vagin a la Vanguardia eh, i a la publicitat i vegin el debat de la sessió d'elecció de Morales Pareja, en la qual Duran i té una intervenció, jo crec que desafortunada, eh, perquè en comptes de posar l'accent en les discrepàncies polítiques, Uh, i en la coalició que es produeix, clar, té mala peça el tenet per parlar de la seva coalició perquè com després li retreuran, ells estaven habitualment col·ligats amb els jaimistes, eh? amb la qual cosa uh, no té massa arguments. Durant i uh, centra la seva crítica a Morales Esparajà el fet de que no sigui català, la qual cosa um, promou una resposta en cadena que va des dels radicals fins a companys eh, rebutjant això i companys invocant la figura de Salmerón eh, Morales Pareja no és català, fa molt temps que està a Barcelona i pot fer-ho dignament i molts eh, que són catalans, que eh, dureix directament durant eh, ni ventosa, no representen el poble català i són amics del poble, en canvi altres que no són catalans són amics del poble, com per exemple Salmerón. Eh, aquest és un primer incident, que és el primer dia que eh, companys entra a formar part del consistori i que ja generarà un antagonisme. Una de les eh, constants de la presència de companys a l'Ajuntament de Barcelona seran les seves baralles polítiques amb Duran i Ventosa. Eh, és l'antagonista més constant dels regionalistes. Després diré molt realment per què, em queden un quart d'hora i per tant hauré de comprimir. Eh, companys a l'Ajuntament es significarà constantment. Assisteix a totes les sessions, menys aquelles que no poden perquè estan garjolats. Eh? Eh, no se'n perd ni una. Eh, intervé quan hi ha debats polítics. Intervé poques vegades quan hi ha debats administratius. I està clar que amb ell el que li agrada, li interessa, és la política. Eh, intervé sempre d'una manera eh, vehement, eh, donant-hi ventosa, doncs amb una certa condescendència dirà, és que vostè és un orador novell, eh? ja ho entenc, però en fi, calmi's una mica, no sé què, l'altre, evidentment, o que, que li diguin això, que doncs, eh, apretarà el to de les seves intervencions. Dit això, també cal dir que l'Ajuntament és, un, és un verso suelto. Ell representa el Partit Republicà Català, i encara que, ha format, que s'ha format part de la concentració republicana en les eleccions, aquesta concentració és simplement una concentració de moment de les eleccions. Votarà a Morena Pareja perquè forma part del compromís, però a partir d'aquí no forma part del govern, del nucli de govern del consistori. No tindrà cap tinència d'alcaldia, simplement estarà en determinades comissions, la de dissenda, la de Reforma, en les quals també és un mes no presideix cap. És a dir, no té responsabilitats executives de gestió, la seva intervenció en l'Ajuntament és eh, en que, eh, com a regidor polític que representa les posicions del Partit Republicà Català. l'elecció El, de l'alcalde, donant suport a aquest alcalde radical, a aquesta coalició que eh, desplaça a la Lliga, i molt aviat, amb una segona estrena eh, d'intervenció política, arrel d'un moviment poc conegut que jo vaig descobrir fa 25 anys i que també segueixo estorat, que malgrat el que ha avançat la història de gènere, ningú l'hagi considerat, que és el moviment de les dones treballadores que esclata el 10 de gener eh, 1918, la situació dels proveïments s'ha anat eh, empitjorant i continuarà empitjorant-se, però al començament del 1918 arriba a un moment agut, eh, pràcticament Carència de carbó, eh, encariment i carència de eh, carn coincideix en amb problema amb la, de perdó de pa, la, un problema generalitzat que porta finalment a un moviment allò que els historiadors diuen espontanis, que no vol dir que sí fou trobajuna, sinó que no és organitzat, convocat per una organització. Però evidentment té algú que comença eh, a portar-lo endavant, a convocar-lo i que d'alguna manera el va acompanyant un moviment de dones treballadores eh, que ocupen els carrers de la ciutat, manifestacions, diu l'avantguàrdia, eh, clar, el de les xifres sempre, sempre eh, podrà discutir-se, però com a mínim acceptem aquest mínim de 1.000 i 2.000 eh, dones que van, a, van al la Sant Jaume, que aniran al govern civil i que es mantindran en manifestació i vaga unes 30.000 treballadores dels del textil, de la confecció i el vestir barcelonès es mantindran en vaga fins a finals de gener, començaments de febrer. El 25 de gener es declara l'estat de guerra i un canvi de governador civil es declara l'estat de guerra i en la declaració de l'estat de guerra sindicats i patronals són obligats a pactar alguns acords de millores salarials que compensin el que eh, ni l'Ajuntament, ni la Diputació, ni el Govern de la Monarquia està disposat o pot donar, que és la solució del problema dels proviments. Quines seran les demandes de les dones treballadores? Són les demandes una mica quimèriques. Que els preus tornin a la situació d'abans de la guerra. Eh? Difícilment els preus podien tornar a les situacions d'abans de la guerra. Què és el que eh, es considerarà? un major control de preus, que en realitat és bé afavorit perquè la curva de la inflació ja comença a tenir un ritme de creixement més baix i, en tot cas, en aquests moments, una intervenció arbitral del poder públic entre sindicats i patrons perquè hi hagi millores salarials que compensin el problema del preu dels proveïments. En tot aquest eh, moviment, que dura tres setmanes llargues, si més no, company s'hi distingeix. La la redacció de la lucha que està al carrer de Vinyó, és el lloc de passada habitual que a la vegada les dones van cap a la plaça Sant Jaume. I companys acompanya les dones a l'Ajuntament i intervé a l'Ajuntament i allà s'enfronta una vegada més Sant Durán i Ventosa, el seu antagonista, qual en Filípica seria no tinc temps, però seria divertit llegir, diguem-ne, les intervencions. Queda, per tant, marcat des del primer moment com a un regidor peculiar, que és un regidor polític, que assumeix una posició política, encara que no mancarà a cap feina, a cap responsabilitat de les que li toca en les comissions en les que hi participa. Eh... Bé, aquest eh, Ajuntament, que té un suport eh, variat, variat, eh, radicals, nacional, eh, republicans nacionalistes, eh, monàrquics, eh, companys, no tindrà gaire estabilitat política. Però, significativament, el problema de l'estabilitat política d'aquest consistori no està, en aquesta, no està inicialment en aquesta coalició d'ocasió, sinó que està en la divisió dels radicals, en la divisió interna dels radicals que es produeix i que apareixen sobretot en els temes de conflictivitat social, també en altres temes, com el tema de l'autonomia, però en els temes de la conflictivitat social, on la majoria, diguem de la bancada radical doncs seguirà les orientacions que li va donar i Iglesias, que busca la, la possibilitat dels acords en política social en la lliga regionalista i una minoria en la que està Guerra del Rió que discrepa, que té una posició més combativa i que és amb el que Companys farà més lliga, diguem-ne, lliga política amb aquest debat sobre la qüestió social. Intervendrà Companys ja clarament com a defensor dels treballadors, en fi, els invito de totes maneres, si volen seguir l'activitat de Companys en el debat sobre l'autonomia, seguible, -la, però ara no em dóna temps diguem, a explicar-ho, passa una mica. Per damunt, intervendrà de manera activa en... quan esclata el conflicte de la canadenca i no companys, encara que després companys ens prengui la medalla, però val a dir que no és exactament així, eh, la minoria radical i companys també presenta una moció a l'Ajuntament perquè el 26 de febrer perquè l'Ajuntament eh, inter intercedeixi endavant del govern i la patronal, del govern de la monarquia i la patronal, per resoldre el conflicte. Això donarà lloc, serà aprovat per unanimitat en el consistori i donarà lloc a una comissió en la que participa Companys que va a Madrid i aconsegueix que el vicesecretari de la presidència Morote eh, torni amb ells a Barcelona, senti a patrons i a sindicats i aconsegueixi l'acord del 17 de març, que és aquell que defensa seguir en el míting de les arenes i que diguem-ne, reforça la figura mítica de seguir, que si aconsegueix convèncer la gent al mític de les arenes és perquè ja era algú dins de la CNT, no es converteix en Nadia en líder de la CNT, ja ho era. Eh, com és també prou conegut i sabut, eh, a l'acord del 17 refrendat pel mític de les arenes és sabotejat per Milans del Bosch, capità general de Catalunya, i eh, Martínez Zanido, governador militar, que s'hi neguen a complir una de les clàusules de l'acord, que és la posada en llibertat. S'hi neguen a posar en llibertat aquells que estan sota jurisdicció militar. Mm, podien fer-ho perfectament, i evidentment és aquesta negativa que està eh, induïda per, un, per una part de la patronal, també cal dir-ho, la que trenca l'acord, els treballadors tornen a la vaga i mm, Companys acusa públicament en l'Ajuntament a la patronal de ser els eh, inductors de la ruptura de l'acord i del retorn de la vaga. El dia següent és detingut, és la seva primera detenció, i aquí quedarà eh, fora de joc, internat en Álvaro Bazán, en el vaixell Álvaro Bazán, fins que retorna a... és posat en llibertat, 5 minuts, és posat en llibertat el 23 d'abril. Així que és posat en llibertat, el dia següent pràcticament es presenta a l'Ajuntament i demana a l'Ajuntament, presenta una moció perquè l'Ajuntament demana l'alliberament de tots els detinguts. I té la seva, eh, potser és el moment més dur personalment de companys perquè qui s'enfronta d'una manera molt personal és amb en Morales Pareja, amb l'alcalde. Val a dir que en Morales Pareja eh, es desgastarà molt en tot aquest episodi, es desgastarà política i personalment. Morales Pareja es nega Uh, acceptar ni tan sols que sigui presentada la, la proposta, el qual indigna companys que se'n va uh, sense que acabi el consistori, però també, com el mateix companys reconeixerà més tard, Morales Pareja no només es nega que aquesta proposta sigui presentada, sinó també a que sigui presentada una moció dels monàrquics que demanen que l'Ajuntament faci una felicitació a l'exèrcit pel seu comportament durant la vaga. De totes maneres, tot això... La divisió dels radicals en els temes socials, la coalició de conveniència que, evidentment, es fractura durant el conflicte de la canadenca i el desgast mateix del Morales Pareja porta a la dimissió de Morales Pareja com a alcalde i a la elecció d'un nou alcalde en la qual els monarquis que han fet possible que els radicals tinguin l'alcaldia ara faran possible que Martínez Domingo en nom de la Lliga Regionalista ha deixat el Partit conservador i està a la Lliga a eh, assumeixir a l'Alcaldia. Aquest relleu és un relleu important, no, no, no per la figura de Martínez Domingo, sinó perquè eh, Martínez Domingo, la Lliga regionalista, li donarà un tom fonamental a la política de l'alcaldia, que eh, durant 1919 1819 ha estat eh, eh, un, ha tingut una política com a mínim d'intent arbitrar la conflictivitat social i que ara prendrà, prendrà part clarament. Prendrà part clarament. Mm. Eh, prendrà part eh, arrel eh, del local patronal del novembre del 19, novembre, desembre, gener del 20, el qual motivarà una denúncia pública de Guerra del Río i de companys acusant a l'alcaldia d'haver-se convertit en l'instrument de la reacció patronal directament a Martínez Domingo i prendrà part Uh, i amb això gairebé acabaré, vaig acabant ja, amb una iniciativa, en fi, les antologies de textes uh, haurien d'introduir aquesta iniciativa, uh, que és una iniciativa de... no és de Martínez Domingo, és de la Lliga, eh? però es fa a través de l'alcaldia de Barcelona convocatòria d'una reunió de forces vives. El 5 de novembre està publicat el text de l'avantguàrdia del 6 de novembre, i encara que passi tres minuts uh, no em resisteixo a Uh, el... eh? Dos, dos. Dos, minuts. dos minuts. No en registre, jo dic. Eh, uh, qui participa, eh, convocats per Martí Domingo, participa el president de la comun Comunitat i la Diputació, els exministres, senyors Cambó, Ventosa, Calvell, Roig i Berguedà i Conde de Caral, senador Vitilícia Monegal, senadors Durant, Ventosa, Garriga, Massó, Argemí, Cebó, eh, uh, senyors Condes de Figo Fibul... i a partir d'aquí hi ha organitzacions Foment Patronal, l'encapçalament de les reunions de la Lliga. I la Lliga amb les organitzacions patronals que diu el text que fan públic i que publica La Vanguardia el 6 de novembre ostenten la representació de Barcelona i formula en nom de la ciutat la més viva protesta contra l'actuació del poder públic. Què passa? Que després del de, uh, lockout i uh, de la um, desgraciada gestió del compte de Salvatierra com a organització civil de Barcelona, que encara té carrer entre el círculo ecuestre i Via Augusta, per cert, és uh, un que repetit, però què curiós que está entre el Círculo de la i vi gusta, després d'aquesta de desgraciada actuació, Dato decideix uh, recuperar la línia negociadora, mmm, per Morote i envia a Barcelona Carles Bas, un sociòleg Catòlic de la época, que eh uh, deixarà, el suport al Pistolers i proposarà una negociació tripartita, que serà acceptada per la CNT i la CNT participarà amb allò que sempre ha rebutjat, que és una comissió mixta. I Seguí i Pestanya imposaran, d'acord amb Carles Bas, una línia que no està en, la, en el pla de l'acció directa, sinó en el pla de la negociació d'un contracte col·lectiu. Això és el que irrita a la, a la patronal i el que irrita a la Lliga. El novembre l'octubre, novembre, sí que hi ha incidents, però no hi ha més incidents. I en tot cas, si féssim l'estadística dels incidents, hi ha una baixa dels incidents perquè precisament està posada en marxa la eh, negociació. Bé, eh, les forces vives demanen la substitució de, Mar de, de Carles Bas al 5 i el 8 és destituït Carles Bas. És destituït i acompanyat el dia següent a l'estació de França de retorn cap a Madrid un episodi bastant curiós. És una rapidesa que, evidentment, eh, posa de, de manifest que tenen el candidat i que les forces vives de Lliga el fomenten el candidat, el candidat del nou governador, i aquest candidat no l'anomena Dato, perquè Dato veu com el seu governador civil és expulsat de Barcelona, sinó que l'anomena aquells que contesten la representació de Barcelona. És Martínez Zanido. I Martínez Zanido passa a ser el governador civil de Barcelona, promogut per la Lliga i per les organitzacions patronals. Eh, hi ha Francisco Madrid, en el seu llibre, recull una conversa que diu que l'explica Carles Bas, en el qual Martínez Onido, va veure-li, diu, el conflicte s'acaba liquidant eh, tal, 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 entre ells companys. Carles Bas diu, assassinant-los, diu, no, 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 parlem pròpiament, són execucions, no assassinats. Bueno és, lo, és una, una obra periodística de Martínez Benedito, potser no va anar així literalment, però en l'esprit evidentment que va anar així. Un dels senyalats a, a ser liquidats, a ser diguem, fets fora de la realitat per resoldre el problema social, va ser eh, companys. Eh, potser la detenció li va salvar la vida. És possible, és una hipòtesi. En tot cas, és detingut, enviat a la mola i a partir d'aquí eh, s'acaba la seva presència en l'Ajuntament perquè eh, dies després de ser detingut és assassinat l'Airet i companys assumirà, tindrà que assumir la candidatura del Partit Republicà Catalanista Sabadell. Aquesta és la trajectòria de companys a l'Ajuntament de Barcelona. En fi, com sempre el temps es tira a sobre, eh, però espero que com a mínim el perfil del company regidor polític, eh, però també d'altra banda complint totes les seves obligacions, doncs haurà quedat prou. Moltes gràcies. D'acord.